Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, l'espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que és l'espai que ens ha de servir doncs, per conèixer amb més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic, del col·legi i dels seus professionals envers la ciutadania i, sobretot, doncs, molt important, doncs, aquesta tasca i aquesta atenció i proximitat amb la ciutadania. De què parlarem avui? Doncs, de la plataforma Farmaserveis, en concret de la presa d'atenció, perquè avui es celebra aquest dimarts 17 de maig, el Dia Mundial de la Hipertensió. I ho farem, com no, amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Farmaserveis és la plataforma disponible a les oficines de farmàcia i d'entre d'altres doncs, està aquest servei que dèiem sobre la presa de l'atenció de la que avui ja volem parlar en aquest dimarts 17 de maig, Dia Mundial de la Hipertensió. I per això hem convidat i saludem a la Tània Piqué, que és la vicepresidenta del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Moltes gràcies. Farmaserveis, com podríem explicar la plataforma, aquesta plataforma i el que ofereix a la ciutadania? Bé, doncs Farmaserveis no deixa de ser un pas més a el que és la necessitat també de digitalització de la farmàcia que en aquests temps doncs, ens reclama. Al final és una plataforma que engloba i dona suport als serveis que donem a l'oficina de farmàcia. Com per exemple havies dit, doncs el servei, un dels serveis estrella dintre de l'aplicació doncs, és la presa de la pressió arterial. Llavors, doncs, tal com la recepta electrònica, que ja fa anys que la venim tractant, doncs, dona suport tècnic i de seguiment a la dispensació, que és una de les nostres grans funcions, per no dir la principal, dintre de l'oficina de farmàcia, doncs, és donar aquest pas més. Farmaserveis doncs, donarà aquest suport tècnic i és una plataforma assistencial en un entorn segur i en un entorn digital que agrupa això, doncs, aquest servei i dona doncs, força i rigor doncs, a aquest servei que prestem a la farmàcia al pacient. De fet, la digitalització és tot un repte, és un pas endavant, però suposo que tot i així també acompanyeu no? els usuaris que s'apropen, sobretot a la gent gran que potser està menys habituada. Clar, de fet és això, el servei quan entra un pacient a dins de la farmàcia i per exemple centrar-nos en la pressió arterial, doncs com bé venim fent fa temps, sempre hi ha l'opció de prendre la pressió dintre d'una farmàcia. Llavors, això és Farmaserveis i l'aplicatiu en concret a dintre, doncs, es fa una formació prèvia, es capacita, s'actualitza el farmacèutic en la presa d'aquesta pressió arterial i s'acompanya d'informació, de guies que estan consensuades amb societats científiques, amb el Departament de Salut, i fa homogeneïtza que tots els farmacèutics al final treballem igual. I això doncs, dona la seguretat al pacient d'entrar en aquest entorn segur i de prendre doncs, la pressió arterial una miqueta més, com si diguéssim, més rigorosament. Ell ho pot fer a casa i també aquests valors són importants, però doncs, bueno, es pot detectar hipertensos en un moment determinat, es pot ajudar a que aquest tractament antihipertensiu assoleixi les seves objectius terapèutics i amb aquesta vigilància o amb aquest control doncs, es registra les dades i es pot fer doncs, bueno, diferents actuacions com doncs, citar el pacient diferents vegades i complir amb aquest seguiment que potser doncs, entre visita i visita del metge doncs, fa falta i inclús doncs, generar un informe perquè aquest pacient després el pugui doncs, compartir amb el seu metge o el pugui consultar ell mateix. Uh-huh. Llavors, és molt interessant en aquest sentit el suport que dona doncs, aquesta plataforma. Per tant, és més aviat un servei, un avenç pensant en els farmacèutics, en la forma de fer i de treballar en el dia a dia. No pensava jo en els usuaris, no? No, les dues vessants. Jo crec que s'afavoreixen els beneficis pel farmacèutic. Al final són aquesta actualització i aquest suport tècnic perquè la seva actuació professional i el seu servei doncs, sigui més homogenitzat, sigui més rigorós i sigui igual per tothom. I també dona aquest entorn segur de registrar les dades del pacient i poder doncs, concertar, doncs, com deia, aquestes cites. I al final el benefici és comú perquè el que volem i l'objectiu
final és l'optimització de la salut del nostre pacient. Per tant, nosaltres tenim aquesta eina que ens ajuda a aconseguir-ho millor, ens ho facilita, ens ho agilitza, i el pacient igual, perquè al final ell també té aquest retorn. Té el retorn d'aquests informes, d'aquest seguiment, i té l'oportunitat de que si en algun moment se li detecta una hipertensió, doncs, que ha estat amagada, doncs, això és, per això és important la implicació del farmacèutic, perquè s'hi parla molt i sigui amb la detecció, o sigui amb el seguiment, o sigui amb tots els altres serveis que al final la mateixa plataforma també ofereix, perquè avui ens centrem en la hipertensió, però farmacèrveis, la importància i el que facilita també el farmacèutic és que engloba tots aquests serveis dintre d'una mateixa plataforma. Llavors, tu quan entres dintre de l'aplicatiu, tens tots els serveis amb el que t'has capacitat i pots accedir, doncs, a el que és el control lipídic, el control de la glicèmia o l'hemoglobina glicosilada, pots accedir a informació al pacient en primeres, per exemple, dispensacions, com pot ser un inhalador que a una persona li han receptat i no sap com fer-lo servir. El farmacèutic té aquest recurs d'un audiovisual, per exemple, d'un vídeo, i el pacient pot veure aquest vídeo, pot accedir a aquest vídeo i el pot veure. Llavors, facilita l'explicació i facilita l'entesa per part del pacient. Per tant, doncs, són un ventall de possibilitats que s'obren, molt interessant, i que estan en evolució, perquè a poc a poc se van integrant més serveis que la farmàcia ofereix, però que realment, doncs, donen molt de valor i moltes oportunitats per això, perquè al final optimitzar la salut del pacient. Quant de temps fa que està la plataforma en marxa? Quin balanç en feu? Bueno, positiu. Va començar al Col·legi de Barcelona i al final, doncs, s'ha anat extenent i hem anat participant en tots els altres col·legis de Catalunya, i aquest és l'interessant, que engloba a tot Catalunya, i és una manera, doncs, de que el pacient, doncs, si amb la pressió arterial que anem a explicar avui, doncs, se la mesura en una farmàcia de Tarragona o de Reus, a Tortosa també se la pot mesurar igual a Barcelona, i aquestes dades, doncs, es poden compartir. I per tant, si una persona es desplaça, doncs aquest seguiment no li serà interromput, d'acord? Llavors és una manera de treballar en xarxa al final. Quina importància té, precisament, doncs, avui celebrant aquest Dia Mundial de la Hipertensió, doncs, que es faci aquest control? Bueno, doncs, al final la hipertensió és una de les causes, és la principal causa de les malalties cardiovasculars. Quasi el 30% de les defuncions aquí a Catalunya, doncs, ja estan relacionades. Per tant, doncs, és molt important incidir en aquests factors de risc, com he dit, amb la detecció prèvia i amb el control, quan una persona ja és hipertensa, amb el control de la seva medicació i del seu tractament per assolir l'objectiu terapèutic desitjat. Per tant, que el farmacèutic s'impliqui en això i tingui com a suport, doncs, farmacerveis, com comentaven, doncs li dona un valor molt, molt gran, i al final és la nostra funció, és poder detectar aquesta hipertensió precoç, poder detectar que hi ha algun problema dintre del tractament per una mala entesa, per una mala dosificació, per una duplicitat, bueno, i acompanyar el pacient en tot aquest procés perquè al final assoleixi, doncs, el tractament, l'objectiu terapèutic, i aconsegueixi controlar la seva hipertensió. Quins serien potser els símptomes que ens haurien d'alertar, o quin rangs d'edat o quin tipus d'usuaris haurien d'estar més alerta? Bé, jo crec que en principi, a partir dels 40, dels 50 anys, és quan potser estem, doncs, més, tendim més a pujar la hipertensió, però hem d'estar sempre alerta. Al final hi ha hipertensió en nens, hi ha hipertensió en adolescents, en joves, i en adults, i evidentment en grans. La majoria de gruix, doncs, es concentra. Aquesta presa de l'atenció, en què consisteix? És una cosa molt habitual, però estaria bé que també ho expliquem. Bueno, la pressió arterial consisteix en mesurar la pressió arterial en sang. Llavors hi ha uns certs valors en els que hem de vigilar. A la farmàcia, doncs, entres i hi ha diferents maneres de prendre-la, però aquest al final, doncs, es consta d'un protocol en el que el pacient entra, s'ha d'esperar uns certs minuts a descansar, perquè la presa de l'atenció ha de ser en repòs,
I bueno, hi ha de tenir en compte diferents factors. Per això doncs, se mesura la pressió arterial tres vegades, després se fa una mitja i després doncs, aquest valor és el que s'analitza i segons doncs, la persona i l'edat també hi ha uns certs valors en el que s'ha de tenir en compte. De normal, una pressió arterial hauria d'estar per sota de la sistòlica, hauria d'estar per sota de 120 i la diastòlica per sota de 80. Se considera normal fins a 130 i, bueno, 140 i 90. D'acord? Però llavors aquests valors són els que ens hem de fixar. Quan potser hi ha uns valors límits en el que durant un cert temps, durant un temps determinat, doncs s'acosten al límit, aquestes pressions és quan ens salta l'alerta i és on hem d'investigar a veure què passa. I aquí doncs hi entra des de hàbits saludables com la dieta, com l'exercici, com els hàbits més sedentaris o menys, i aquí doncs, bueno, també hi ha moltes accions en les que incidir. Uh-huh. I com sempre, doncs, davant de qualsevol dubte, doncs, els professionals a peu de les oficines de farmàcia. Avui, Dia Mundial de la Hipertensió, quines són les accions que dueu a terme per part del Col·legi Oficial de Farmacèutics i quines formes doncs, teniu d'informar sobre aquests serveis? A part d'aquesta entrevista, que és una d'elles. Sí. Bueno, una de les principals és això, és que la mesura de la pressió arterial doncs, prengui força i rigor i donar-li la visibilitat i la importància que té, que és una enfermedad, bueno, és una mesura en la que pot generar una enfermedad que és molt silenciosa i realment si no la parem en compte i no la tenim en compte i no l'anem vigilant, doncs a llarg plaç ens pot portar molts problemes. Per tant, doncs, bueno, a nivell de comunicacions, de xarxes, a nivell del col·legi, a nivell d'això, d'entrevistes i de visibilització d'aquest problema, doncs en fem diverses i al final doncs, bueno, és això. És ajudar i donar visibilitat. I donar visibilitat als usuaris i a la població en què això és important. Uh-huh. Doncs ja per acabar, missatge final, a moda de resum, a moda de consell per a tota aquella gent que ens estigui veient. Doncs, bueno, que a moda de general d'hipertensió arterial, que us controleu la pressió, que vigileu la vostra salut i que, evidentment, qualsevol dubte, consulteu el vostre farmacèutic, que per això estem. Tània Piqué, vicepresidenta del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest Dia Mundial de la Hipertensió i haver-nos donat doncs, més detalls sobre aquesta plataforma, sobre aquest servei de farmacerveis de les oficines de farmàcia. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres també, gràcies un cop més per haver-nos fet seguiment aquí a Farmacèutics TGN, l'espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que trobareu més episodis a www.rctgn.cat. Fins la propera.